passa ningú perdent. Estem ací perquè hem de reivindicar un treball més digne, un treball més just per a tota la gent i bàsicament per a que no existisca l'austericidi que està tirant endavant el govern central. No es pot parlar de macroeconomia conforme està parlant-se quan hi ha un 26% de gent aturada i gent que està sofrint molt el dia a dia. Aleshores, anem a reivindicar un treball continu, fixe, i no un treball tan precari com el govern actual està propiciant a tota la ciutadania. Arreando xipapum, davant del coll de Cabasser, mos han portat els dinerets davant del coll. Considerem que la llei de la dependència tenia que haver sigut un caldo de cultiu per a crear un muntó de llocs de treball que en el seu dia no s'han creat i avui per avui continuen sense crear-se. A més, no és que no s'han creat, sinó que a més s'han destruït. Sabeu que molts dels cuidadors professionals que en el seu dia van ser donats d'alta a la Seguretat Social, el govern central del PP es va llevar la cotització a la Seguretat Social i es va deixar totalment desemparats i este és un dels motius per als que participem i sobretot per totes aquelles retallades que hem anat sofrint les plataformes i les persones dependents des de la seva Constitució, en la no aplicació de la llei i en tots els retalls que han vingut després. És un dia de lluita i de reivindicació. Ara més que mai té raó i té sentit estar mobilitzats i estar lluitant i eixir al carrer per defensar els nostres drets perduts i per recuperar-los. Animar a la participació cada vegada més perquè és l'única manera de trencar aquesta dinàmica de pèrdua de drets. Eixir al carrer i mobilitzar-se.